No hi ha altra eixida possible. Personalment crec que no tot és una qüestió de divergència d'ortografies. En realitat, o ens recobrem en la nostra unitat o serem destruïts com a poble. O ara o mai. Deia Joan Fuster que si no ens recobrem en la nostra unitat, serem destruïts com a poble. 100 anys després del seu naixement, seguim construint els països catalans des de cada racó del territori. Enguany, ens tornem a trobar per celebrar la 10a trobada dels casals i ateneus dels països catalans. El 27, 28 i 29 de maig encararem nous reptes, encetarem debats, compartirem experiències, però sobretot continuarem creixent i arrelant en cada vila i en cada barri, teixint alternatives, teixint contrapoder. El 27, 28 i 29 de maig ens trobem a Castelló per continuar sembrant el futur.